Guarda compromesso. Senyor alcalde, senyor president de la Penya Solera, senyor president, periodistes, estimats amics. Bé, avui celebrem una vegada més aquesta trobada de feines. Per cert, i calella. Jo sempre dic que l'última trobada existeixi és la millor, perquè aquest acte és un acte de germanor, d'amistat.
friends of God.